no li permetís parlar. Que no me permetís vostè? Per què no? Per què no me permetís? Però vostè, per què no me va permetre? I vostè per què està així avui? Per què? Que jo? Perquè me convida a la direcció d'esta... No tinc ni idea per què està vostè així. Perquè me convida a la direcció d'esta casa. Jo sé perfectament el que vostè ha fet durant 15 anys en la seva ràdio. Estic així, però vostè sap per què estic així? Perquè m'han convidat. Jo no tenia ni idea que vostè venia. Bueno, pues jo vinc una volta al mes perquè estic convidat, com l'han convidat a vostè. Aquesta persona personalment ha tingut una tarea personal en contra meua 15 anys sense poder jo defendre'm. Clar, no t'he sentit que jo vinga... És veritat. No t'he sentit en 15 anys. No t'he sentit que jo vinga a esta televisió, que és Canal 9, i que de repente me trobe a la persona que porta 15 anys d'esta manera atacant-me personalment i políticament. Per tant, no t'he sentit. Però vostè no és un demòcrata? Soc un demòcrata. Vostè no és un demòcrata. El que no és demòcrata és vostè. Vostè ha atacat la democràcia des de la seva ràdio permanentment. Jo li vaig a dir... Jo podria passar al següent. Això ho decidiré jo. No, però saps el que li passa al senyor Camps? No, el senyor Camps... No, vostè no té que parlar ja del senyor Camps. Que no vaig a parlar, això ho diu vostè. Però vostè què s'ha pensat? Davant de mi no. Davant de mi no. Un senyor, vaig a parlar. Vostè podrà continuar parlant del senyor Camps, però davant de mi no. Un segon. Un segon. Però com que no vaig a parlar? Vostè se pensa que mana en... No, jo no mano en cap puesto. Què va? Vostè utilitzava a personal i a mitjans de tele perquè li facin classes de telesènia. Sí. Un segon, per favor. Sí. És que continua la mateixa línia. Vostè se pensa que mana d'ací, que ja no és vostè el president de la Generalitat. Òbviament. I entonces vostè tindrà que respetar... Com no soc president de la Generalitat, le dic a vostè.